El teu somriure em fa respirar. No et vull fer mal. És com un somni del qual no vull despertar. Et vull estimar i que tu facis igual. Que m'estimis a la llum i en l'oscuritat. Només això. Tant t'estic demanant. Si un dia sóc terra, si un dia sóc pols, que sigui d'aquesta que han trepitjat molts. I l'ànima, l'aire que passa pels pins, que fa aquesta flaire que avui porto dins. Si un dia sóc terra, que ho sigui, en secret, d'aquestes que els segles han fet i han desfet. D'aquesta que és nostra, amb pluges i amb fang, amb sol que fa crostes i amb plor que fa sang. Que ningú no m'endemini que només un gra de blat creixi fort i s'il·lumini del no res que hauré donat. Si un dia sóc terra, si un dia sóc pols, que sigui d'aquesta que han trepitjat molts, d'aquesta que encara puc prendre i vessar, si un dia mon pare més meva serà. Ho sé, m'ho diu el meu cos, que està canviant. M'ho diuen els ulls quan em miro al mirall. M'ho diu el meu cor, que comença a estimar. Estic creixent. Els adults m'omplen de condicions i jo m'omplo de rebel·lia. Si no entenen com parlar, com entendran el que ens passa? M'ensenyen a menjar, m'ensenyen a parlar, m'ensenyen a caminar, m'ensenyen a estudiar, m'ensenyen a descansar, m'ensenyen a treballar. Per això, sobreviure, a viure de veritat, ningú no me'n pot ensenyar. Ho sé, m'ho diu el meu cos, que està canviant. M'ho diuen els ulls quan em miro al mirall. M'ho diu el meu cor, que comença a estimar. Estic creixent. La vida és una. Viu-la! Oh, de vull. Gran? No, jo sóc de vull. De vull. Gran? Pot ser. De vuit, que són de vuit? Són u, més vuit. I sou que entenc de vuit? No pot ser que entengui de vuit. Però tu quants entens? De vuit. També de vuit, i que fas en de vuit? No ho sé. Però ets gran? I jo, gran? Mai. I quan serem grans? Qualque dia. Però jo no vull ser gran, podem deixar de créixer? Crec que no. Llàstima.